Hernáiz patrocina este informatiu. Mil 1.800 alumnes de primària de Gandia acudeixen a la primera jornada de portes obertes de la Policia Nacional. Una carta de drets avantguardista en la Comunitat Valenciana. García Oliver reclama la preservació del patrimoni arquitectònic de Gandia. Amb helicòpter inclòs, com hem vist, en vol rasant. I és que la Policia Nacional ha realitzat a Gandia un important desplegament d'equips en una jornada de portes obertes a escolars de tota la ciutat de 5è i 6è de primària, amb l'objectiu no sols de despertar vocacions, sinó de facilitar informació amb consells que serveixen de guia per acabar amb qüestions com el bullying relacionades amb la igualtat o de prevenció de riscos lligats amb internet i l'ús de xarxes socials per part de menors. Un total de 1.800 alumnes han acudit a la cita en els voltants del Parc del País Valencià de Gandia i han gaudit d'un matí diferent d'oci al mateix temps d'acostament a la Policia Nacional que s'han presentat com a garants de la nostra seguretat. Unitats canines de lluita antidroga o detecció d'explosius, patrulles equines, grups operatius especials de seguretat contra delinqüents molt perillosos, motos i cotxes de la Policia Nacional, fins i tot un dron i un helicòpter. Tot això, en definitiva, ha sorprès i ha divertit els més menuts, que s'han vist de sobte posats de ple en operatius policials, que els han mostrat la realitat del que suposa garantir la seguretat de la ciutadania en el dia a dia. El col·laborador de la secció amb tota seguretat de Telesafor i Radio Gandia Ser, el subinspector Guillermo Martos, ha explicat els objectius d'esta primera jornada de portes obertes de la Policia Nacional, que de segur es repetirà en un futur. 1.800 niños en total están disfrutando y nosotros disfrutando de verlo. Pues el objetivo principal es mostrar las unidades policiales y que los niños entiendan desde el minuto cero que somos su policía, que estamos para ellos, que los vamos a cuidar y despertar vocaciones. Hay muchos niños que no se les va a olvidar nunca y seguro que de aquí nos sale algún compañero nuevo. Sí, además el helicóptero, nuestro compañero ha sido muy, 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 muy profesional, ha hecho vuelos rasantes muy bajos y es muy emotivo para los niños ver todo esto. Ahora se les están entregando puntos de lectura. Los puntos de lectura, por ejemplo, llevan consejos de la policía relacionados con internet, relacionados con igualdad, relacionados con tolerancia, y se les está entregando carnets policiales. El representant policial ha recordat com s'ha gestat esta iniciativa. Con motivo del aniversario, del 25 aniversario de la comisaría, se hizo algo parecido en 2014, pero así, dedicado única y exclusivamente a reconocer a nuestros niños, es la primera vez que se hace en Gandía y ha sido un éxito, estamos muy felices. Ha trabajado mucho, el señor comisario lo ordenó, se ha trabajado muchísimo, ha puesto a todo su equipo en marcha y esto es un trabajo de toda la comisaría y todos los policías de Gandía nos sentimos súper orgullosos de que haya salido así. Per la seva part, l'alcalde de Gandia també ha agraït a la Policia Nacional aquest tipus d'activitats i la proximitat amb els més menuts. Però nosaltres hem fet el possible perquè els xiquets i xiquetes pogueren gaudir, junt amb els nostres policies, per aprendre que els protegeixen, que els cuiden, però saber algunes de les tasques de la policia que potser no són tan conegudes. Crec que també és una bona eina educativa al servei dels col·legis i jo crec que l'Ajuntament el que ha de fer, per suposat, és ajudar a despertar vocacions i ajudar a fer entendre aquesta funció de servei públic tan important que tenen els policies. La policia local de Gandia ha posat en marxa l'anomenat agent tutor, una figura que és un membre de la policia local amb formació específica especialitzat en cooperar en la resolució de conflictes en l'entorn escolar. Exercís les seues funcions tant dins com fora del centre escolar, ja que també actua en espais públics freqüentats per joves, sempre amb la prevenció com a objectiu. Entre les seues funcions d'este agent tutor de la policia local està el tractament de l'absentisme escolar i menors sense escolaritzar, prevenció de l'assetjament escolar i de la violència de gènere, prevenció de la delinqüència i del consum de drogues, alcohol i tabac, entre altres situacions. L'agent tutor de la policia local també treballa sempre amb la prevenció com a prioritat en xarxes socials i internet en general. També realitzen xerrades en aquells centres escolars que ho sol·liciten, unes xerrades que serveixen en moltes ocasions per a detectar situacions que es poden abordar abans que esdevinguin en un problema real. Gandia comptarà amb la primera carta de drets de persones amb malalties neurodegeneratives de la Comunitat Valenciana. Així ho ha avançat a Teresa Fort, la regidora de Gent Gran de Gandia, Liduvina Gil, que ha indicat que a mitjans de novembre es presentarà aquest document amb la probable presència d'alguna autoritat autonòmica.
A més de marc consultiu, tant el govern local actual com el que isga de les pròximes eleccions municipals disposarà d'unes directrius bàsiques amb les quals atendre aquestes persones, tant els recursos disponibles com els que seria necessari implementar. Presentem la primera carta que se fa a la Comunitat Valenciana que esperem per a lo que seria per a l'exercici de drets de les persones en enfermetats neurodegeneratives i neuràlgiques. O sigui, és importantíssim que aquestes persones van tenir una línia d'on este govern i els governs que vinguin, perquè s'ha aprovat per plenari, van a poder tindre per a treballar mateix per a aquestes persones. La carta ha estat elaborada amb la participació de tots els col·lectius implicats, així com professionals vinculats a la geriatria. Resulta que convivim més anys, una de les problemàtiques que tenim és la salut mental. I aquesta salut mental, com podem ajudar? Pues podem ajudar en recursos, mateix, implantant recursos, i on saben què recursos necessitem? A partir d'aquest pla que està fet en tots els col·lectius que tenim de la ciutat i també les persones grans, i tant en salut pública, com els metges, com el CM, com el Parkinson, i per tant serà la primera volta que existís en la Comunitat Valenciana una carta dels drets d'aquestes persones per a millorar la seva vida. Per cert, que la titular de Gent Gran de Gandia també s'ha compromès a impulsar la creació en el districte de Marxuquera d'un possible centre de convivència, sempre que es dispose d'un mínim d'usuaris. Jo ahir tenia una reunió amb Marxuquera que anem a dir, si vosaltres tenim les persones suficients, a partir d'inclús he baixat a 6 persones, el recurs, obrirem també centre de majors de Marxuquera. O sigui que, per què? Perquè no podem discriminar ninguna població de la nostra ciutat en els recursos que tenim. Si tots els barris tenen, en aquest cas, un centre de convivència, també Marxuquera tindrà sempre que tinguem les persones. El Teatre Serrano de Gandia es converteix aquest cap de setmana en un punt de trobada internacional per als amants dels curts d'animació. Fins a 2.000 curtmetratges d'animació procedents de 110 països s'han presentat a concurs. Fins i tot comptem amb la participació d'un guanyador d'un Òscar, el que demostra, com comentava el tècnic de polítiques festives Juanjo Payà, que s'ha convertit en un festival referent. S'ha convertit en un referent del cinema d'animació a nivell de Comunitat Valenciana, ja que, diguem, a part del recolzament que té de l'Ajuntament de Gandia, també ho compta amb el recolzament de la Generalitat, que té com a referent en aquest àmbit a la Comunitat Valenciana. Per tant, és, diguem, el festival de referència d'aquest tipus de cinema. A més de les projeccions organitzades, estrelles de la il·lustració, amb centenars de milers de seguidors en xarxes socials, estaran aquests dies a Gandia. Entre les novetats d'enguany destaca la Cartoons Gaming Party, on els gamers podran jugar en pantalla gran. Cal destacar també el taller de plastilina per a públic infantil que ofereix Stefano Angertero, un referent de les tècniques de stop motion el dissabte de matí. I el diumenge se celebrarà el Dia de l'Ànime amb projeccions de pel·lícules com Dragon Ball, Super Hero o Jujutsu Kaisen. D'altra banda, el campus de Gandia comptarà també amb activitats paral·leles. El colofó final serà el diumenge a les 21 hores en la gala del jurament dels premis, entre els quals es concedirà també un premi al millor curt valencià i un altre al dirigit per una dona. Aquesta gala de premis és d'entrada gratuïta, però la resta necessiten la seva entrada a la venda en la caseta situada en el passeig de les Germanies o en el correu reserves@cortun.es. Seguim amb la ronda d'entrevistes als guanyadors dels Premis Gurra de Gandia. Avui és el torn per al Premi de la categoria Investigació, que ha recaigut en l'escriptor, doctor en Història i catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, Ferran García Oliver. Nascut a Beniopa, este intel·lectual polièdric ha llançat davant els nostres micròfons una crida directa per a que es preserve d'una vegada el patrimoni arquitectònic de Gandia. Ferran García Oliver ha indicat que el que està passant en aquest sentit és terrible i que els governs progressistes no han fet tot el que deurien per a catalogar aquests edificis sobre els quals recau l'especulació urbanística. El que està passant a Gandia és terrible. A Gandia estan tombant cases que no estan catalogades, encara no s'ha fet el catàleg com Déu mana. A què esperen? A què esperen els governs progressistes? El guanyador del Premi d'Investigació també s'ha referit a la guerra d'Ucraïna i com este conflicte bèl·lic es pot veure com un déjà vu de la Guerra Freda, amb una URSS vigent i el teló d'acer encara en ple funcionament.
Em fa la impressió que totes les mesures de força que està fent Rússia estan manifestant la seva impotència. Fins i tot seria una impotència que el malabèstia de Putin llançara una bomba atòmica. Què ens està dient també l'assumpte aquest ucraïnès? Que les guerres de conquesta, si no comptes amb les complicitats de la població autòctona i si no tens, evidentment, un exèrcit absolutament preparat, són molt difícils de dur a terme, són absolutament, completament difícils, no? de que això arriben a bon port. Ja els vàrem informar que l'artista gandia Toni Dura rebrà 8 de novembre el Premi Trajectòria Cultural de Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç. Hem parlat també sobre la gestió que des de l'àmbit de la política es fa de la cultura en Gandia. Es mostrava molt crític davant falta d'interès cap a aquesta cultura. Creu que se la considera una maria, un adorno. Nosaltres diem que feien cultura a pesar de l'Ajuntament. Sí, perquè les coses no eren fàcils i continuen sense ser fàcils. Tenen en compte que la cultura és l'últim, encara la tenen com si fos una maria, no? I estan molt enganyats, o sigui, no saben que la cultura és el més important que n'hi ha, és l'àrea més important que deu de tindre un ajuntament o qualsevol institució pública. Però bueno, ells es pensen que això, la cultura, és com un adorno, simplement que es posa al final, com un floc que li posen al regal, i no és així. En fi, jo espero que alguna vegada torni una altra vegada algun polític que es faci càrrec de la cultura i siga conscient de la importància de la cultura i tiri avant on ens la van deixar. No? Lamenta la desaparició de sales d'art que fa uns anys tenien una presència molt important en la ciutat de Gandia. Sales privades, però també públiques. Durà confia que arribi algun dia un bon gestor cultural que des de l'àmbit polític recupere aquests espais. La patinadora de Xeraco, Mireia Montilla, s'ha proclamat campiona de la Copa d'Europa de patinatge artístic en la modalitat de lliure que s'ha disputat este cap de setmana en Itàlia. La xeraquera era una de les integrants de la delegació espanyola en la competició continental i ha aconseguit guanyar la medalla d'or en la categoria juvenil, en la que també les seues companyes de selecció, Laura Soler i Noa Álvarez, han completat el pòdium amb les medalles de plata i bronze respectivament. Mireia Montilla va ser la primera en els dos exercicis realitzats, tant en el de la cançó llarga com en el del disc curt, amb una diferència de 16 punts sobre la segona classificada. La seva entrenadora, que és Milena del Post, tècnica del Club Esquí Xeraco, també l'acompanyava i era també representant en esta ocasió de la esportista xeraquera. Mireia Montilla ha acudit, per tant, a esta Copa d'Europa també gràcies a ser sisena classificada en l'últim campionat d'Espanya. Cal recordar que també la patinadora de Xeraco, en el passat mes de maig, va quedar quarta del món, també en el campionat del món disputat també en el país italià. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.